La festa té com a element principal un pi que es planta al mig de la plaça, tal com es va poder viure aquest divendres. Un dels objectius primordials de la celebració és fer trobades amb altres grups dansaires per mostrar a Reus les danses tradicionals d'altres punts del territori. Els Arquets de Tàrrega teníem ganes de convidar-los perquè és un altre ball diferent de Cercolets, i el ball de Panderos és un ball que no es fa aquí a Reus i teníem ganes de que la gent veiés, doncs, que també hi ha altres tipus de balls que estan per Catalunya i que ara mateix aquí a Reus no n'hi ha, i a veure si algun dia es fan. L'anfitrió ha estat el ball de mossèn Joan Vic de Reus, que enguany celebra els 35 anys d'història. Les tres agrupacions de dansa tradicionals han mostrat els seus balls al mig de la plaça després de ballar en cercavila per diferents carrers de la població. A nosaltres ens agradaria seguir amb aquesta festa. Sabem que és difícil fer cultura tradicional i popular fort de festa major de Sant Pere i Misericòrdia. I la intenció és seguir aquí, en aquesta plaça, i anar fent cada vegada una mica més gran la festa. Enguany la festa ha canviat d'ubicació, passant de la plaça de la Farinera a la de la Patacada, i això ha permès plantar l'arbre al terra. Potser per l'altre costat, una mica...